això és el supertitular. Tia, què et sembla? No me puc creure, Blanca, que fort. Na Raquel amb el cul blanc, però és que això és un superpelotazo. Sí, imagina't la cara que se me'n va quedar com ho va dir na Maria. Ens hi vaig dir que t'ho explicaria, però això és un secret, ja ho saps, eh? No, això no és un secret, és un super secret. Encara que saps el que seria brutal. Digues. Doncs veure, tia. Què dius, Sara? En sèrio voldries veure? A veure, rotllo, veure el cul no, però no sé, veure en banyador, per veure si és cert del tot, no sé. Ah, ja, això sí, quan li pega el sol al cul ens hi hem de passar ulleres de sol del reflex. Encara que... Què passa? Hi ha una altra cosa més forta encara. Què dius? També t'ho ha contat na Maria? No, aquest secret és exclusiva meva. Doncs què passa? Va, vinga, dispara. I l'altre dia vaig cridar en Esther per aquí també i... superfort. Què? Doncs molt fort, que crec que es passa calcetins Què es passa, què? I d'això que es passa calcetins... Va, vinga, dispara. Doncs que es posa calcetins allà perquè sembla que té més pits. No. Doncs sí, tia, que lo conec. I dubto que només l'hagin crescut tant. A més, ho vaig trobar massa exagerat. I tenien una forma una mica estranya. Vols dir? Sí, em vaig quedar de pedra. Com pots suposar, no li he dit a ningú, perquè em pareix molt fort. Doncs això jo ho he de veure. Calla, no li diguis res, i manco que t'he dit això. No, dona, tu tranquil·la, que jo no diré res. Per ara que has dit això de na Raquel, la telefonaré, ho veuré i així confirmarem si és vera. Què et sembla? No, tio, que lo de na Raquel és un secret. I na Maria em matarà. Que no, dona, tranquil·la. Li diré que si adiu a qualcú, posaré al meu Instagram que es posa calcetins com a pits. Com te passes? A veure, tu m'ho has dit, no? Doncs ara no te queixis. Ja, però després me crides, que vull saber si això dels calcetins és veritat o bé he de unes ulleres. Sí, tot una caga amb ella et cridaré i ho comentam. Per favor, I tant que sí. I també, sense que se n'adoni, faré una captura de pantalla i després te telefonaré. Quina bona idea! Ja sabia jo que t'ho havia d'explicar, sempre tens unes idees genials. Clar que sí, dona, va, penja, que no vull perdre el temps. Ok, d'acord, però després me crides tot d'una, Que sí. Bé, va, vinga, fins després, adeu. Adeu. La gent t'ha perdut el cap, que si blanquejar-se el cul, que si posar-se calcetins com a pirs, o ens deixen sortir ja de casa o és que no sé què arribarem a fer. Esther, hi ets? Sí, un moment. Tia, però que fas d'esquena, capaç de xerrar la teva esquena, girat? Espera un moment.